que compartim amb tots vosaltres, perquè sou gent del món municipal, que l'habitatge en aquests moments s'ha convertit en una de les principals qüestions que en aquests moments impedeix que hi pugui haver una bona cohesió social als nostres municipis, a les nostres viles, a les nostres ciutats, que l'habitatge, de fet, és un espai de referència, és un espai de refugi, de protecció per a les famílies i també és l'espai necessari per tal de desenvolupar el projecte de vida vital i per tal de poder-se sentir vinculat a un projecte, com dic, de ciutat, de vila, de municipi. L'emergència que en aquests moments estem vivint d'habitatge a Catalunya genera moltes dificultats d'accés i també de permanència, de romandre en un sostre, de mantenir-lo. És un problema que en aquests moments està afectant especialment els joves. He parlat amb molts de vosaltres fins avui. Sé que esteu també molt preocupats per l'accés dels joves i, de fet, en general de les classes mitjanes. És un problema que en aquests moments està afectant a una àmplia part de la nostra societat. Viure a Catalunya és difícil també perquè en aquests moments tenim una Catalunya en habitatge també planificada, pensada pels 6 milions. Tots recordareu, no? Som 6 milions, però és que resulta que en som 8,5. I això ha fet tensionar molts serveis públics i ha fet que l'oferta d'habitatge, a més, amb camí de creixement cap als 10 milions, doncs sigui una dificultat més que evident. Per tant, aquest és un dels principals reptes que tenim des de les institucions, perquè també és un dels principals problemes que manifesten, segur que vosaltres ho manifesten als carrers, en qualsevol cas les enquestes així traslladen que és un dels principals problemes dels catalans i catalanes. I aquesta també és una qüestió de futur important pels nostres municipis, perquè si no som capaços que aquells joves que desitgen continuar el seu projecte de vida en el seu municipi, en el seu entorn, si no som capaços de garantir-ho, doncs tenim també problemes de retenció d'aquests joves en els nostres municipis. Per tant, al govern tenim la plena consciència que la manca d'habitatge assequible és en aquests moments un problema estructural greu que afecta milers de famílies i que condiciona, com us deia, a més, el futur i el desenvolupament dels nostres pobles i ciutats. Perquè l'habitatge no només influeix, com us deia, en la qualitat de vida de la ciutadania, sinó que determina també la capacitat que tindrem des de les institucions d'oferir un projecte raonable i digne de vida als catalans i catalanes. Que hi hagi famílies en aquests moments que destinin molt més, algunes del 30% dels seus ingressos per mantenir l'habitatge, agreuja també la privació d'altres elements que són fonamentals pels nostres projectes vitals. Penso, per exemple, en l'àmbit de la cultura, de desenvolupament personal. Per tant, aquesta és una dificultat més que s'afegeix en l'àmbit de la manca d'habitatge assequible. I en aquests moments accedir a l'habitatge és molt complicat. Els preus de lloguer han augmentat molt en algunes ciutats, en alguns entorns, i en aquest context, com us deia, els joves tenen dificultats molt evidents d'emancipar-se i cada vegada hi ha més persones que es veuen obligades a marxar dels llocs on han escollit viure, o per naixement o per elecció. Davant d'això, les administracions públiques, i aquest era un primer missatge que us volia traslladar, tant d'agraïment com de demanar també aquesta necessària col·laboració, treballar colze a colze a totes les administracions per assolir un objectiu i treballar un camí que en definitiva és un repte conjunt que tenim tots i totes els que estem avui presents en aquesta sala i per tant per donar-hi solució. I deia agraïment perquè he notat en les visites que he tingut, l'oportunitat que he tingut de visitar alguns dels vostres municipis o en els diferents consells comarcals de comarques gironines que he pogut visitar, sé que tenim tota la voluntat de col·laborar i d'oferir allò que des dels municipis teniu, aquests solars a disposició de construir per tal de poder treballar, com us deia, colze a colze per buscar una solució conjunta. Per tant, l'habitatge ha de ser un dret garantit i garantir també d'aquesta manera, com us deia, l'accés a altres drets com el de la salut, l'educació, la cultura o el dret a la ciutat. El govern de la Generalitat, per tant, té el compromís de liderar, ho deia el delegat, efectivament no volem només posar eines a disposició i escoltar, sinó que volem liderar i impulsar, per tant,
política pública d'habitatge adreçada a la majoria dels nostres conciutadans i conciutadanes. I és una política que a mi m'agradaria que tingués un valor estructural i, per tant, de continuïtat i de durada estratègica. I ho dic aquí conscient que els que estem aquí presents participem de diferents tradicions i forces polítiques, i jo crec que un primer acord que podríem tenir tots plegats és que les polítiques públiques d'habitatge s'haurien de convertir en quelcom estructural a Catalunya, perquè no ens tornem a trobar davant una realitat d'una mancança evident de part d'habitatge públic. Com saben, per tant, el govern vam anunciar aquest pla 50.000 per tal de poder posar fil a l'agulla i pal·liar aquesta problemàtica. El dimarts 18 de febrer el Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica va portar a aprovació al Consell Executiu aquesta reserva pública de solars i el passat 28 de febrer, com molts de vostès saben, es va fer pública la convocatòria. És un mecanisme diferent del que s'ha aproximat en d'altres moments, que ha estat dissenyat per activar i fer valdre el sòl disponible i destinar-lo a la construcció d'habitatge protegit per lloguer assequible. I aquesta iniciativa, com els deien, respon a una necessitat urgent, que és ampliar el parc públic d'habitatge. Jo crec que podrem coincidir tots que el problema fonamental que tenim en aquests moments a Catalunya és que no hi ha prou oferta per la demanda que tenim. D'aquesta manera, augmentant el parc públic d'habitatge per lloguer assequible, estabilitzarem també el mercat de lloguer, podem actuar en d'altres àmbits més normatius, però si no som capaços d'ampliar aquest parc, serà difícil estabilitzar el mercat de lloguer, garantir que el sòl destinat a l'habitatge mantingui la seva funció a llarg termini i que el sòl públic pugui tenir utilitat, com els deia, per donar resposta a la majoria de catalans i catalanes. Les actuacions han de ser diverses i complementàries i, per tant, és essencial fer-ho en diferents fronts, en la producció d'habitatge protegit, també en la rehabilitació del parc existent i en l'atenció a les persones. Per aconseguir els habitatges que Catalunya necessita en aquests moments, per la magnitud de l'ambició, deia el delegat, la consellera potser no li agrada, és veritat, és un objectiu ambiciós, 50.000 habitatges d'aquí al 2030, per les limitacions també que tenim del parc que ja existeix, i per tant, com els deia, és imprescindible la construcció d'aquest parc d'habitatge públic. Per tant, un dels primers acords que vàrem assumir com a govern, i això ja els parlo de l'octubre de l'any passat, va ser aquest objectiu de generar 50.000 nous habitatges en protecció amb l'horitzó 2030. És un objectiu complex, com els deia, que té fonamentalment quatre punts fonamentals. Primer, mobilitzar més sòl públic disponible per a la construcció de pisos de protecció. Segon, que el finançament asseguri la viabilitat de les promocions. No volem que es quedi cap solar a Catalunya sense construir per manca de finançament. Poder també adaptar les tramitacions urbanístiques i fer-les més àgils. De les primeres frustracions que vaig tenir com a consellera, potser alguns m'heu sentit dir, és aquest primer acord que vam poder arribar, en aquest cas amb l'Ajuntament de Barcelona, de construir habitatge, i quan vaig preguntar quants mesos havien de passar per lliurar les claus a les famílies, i em van dir que eren 100 mesos. La veritat és que segur que tots convenim, que és un termini de temps absolutament inassumible per qualsevol ajuntament i, per suposat, pel govern de la Generalitat. I, per tant, aquí haurem de fer un esforç també de modificació legislativa perquè les tramitacions siguin més àgils. I, finalment, un quart punt fonamental, la col·laboració de la Generalitat amb els ajuntaments i municipis. És absolutament indispensable que col·laborem tots plegats per assolir aquest objectiu. I en aquest sentit us vull agrair de debò l'interès que heu mostrat i la bona predisposició per tal d'assolir aquest objectiu. Aquesta iniciativa, per tant, el que fa és promoure aquests solars a punt de construcció, promoure també nou sòl perquè siguin solars de futur, i és absolutament també fonamental l'aliança amb el món privat, la necessària col·laboració público-privada. És imprescindible si volem donar solucions efectives i amb un temps raonable per donar resposta a aquesta crisi habitacional que tenim. I, com us deia, els municipis tenen un paper fonamental també en aquest procés. La vostra participació en aquesta reserva pública de solars és decisiva per transformar el model d'habitatge i
assegurar que les generacions presents i futures hi tinguin accés. A més, aquesta iniciativa genera beneficis tant per la ciutadania com també pels ajuntaments, en tant que aquest problema és un problema real i ens afecta a tots. Amb la reserva es preveu un augment d'habitatge i una reducció de la pressió dels preus sobre el mercat, perquè, com us deia, la manca d'oferta és precisament el problema fonamental per no tenir assegurat aquest accés a l'habitatge assequible. Molts municipis teniu solars o sol amb possibilitat de transformar-lo en solar. Teniu també coneixement de solars privats que tenen reserva o que poden ser útils en habitatge protegit, i convertir aquests solars en habitatge no només dona solució a la problemàtica d'habitatge, sinó que també revitalitza els barris i actua en aquelles zones de les vostres ciutats, barris, municipis que tenen aquestes fragmentacions a causa de l'habitatge. Per tant, és una oportunitat per les administracions públiques en el seu conjunt i ofereix aquesta col·laboració público-privada que assegura una participació rendible pel privat, però també de les institucions públiques, en tant que és a favor de donar resposta a una problemàtica que tenim com a país. El govern pretenem, per tant, crear un escenari on la part privada, els promotors privats, tinguin incentius raonables i sòlids per construir habitatges i que els ajuntaments tinguin també aquesta mateixa perspectiva. El projecte el que fa és facilitar accés a finançament en condicions avantatjoses, després la secretària us donarà el detall de la pròpia convocatòria. Els promotors privats podran accedir a línies de crèdit de l'Institut Català de Finances amb condicions preferents, amb bonificació del tipus d'interès i amb la garantia d'un dret de superfície de 75 anys, que és un fet que assegura la gestió d'aquests habitatges en un període prou estable en el temps i que li proporciona també seguretat jurídica al promotor privat. I a més, la Generalitat garantirà una subvenció mensual per cobrir la diferència entre el preu de mercat i el lloguer protegit. En aquests moments el que passava és que del preu de construcció a la rendibilitat que els promotors treien del lloguer vinculat a les promocions hi havia un decalatge important que estimem de mitjana a Catalunya a l'entorn d'un 20%. Nosaltres, a través d'aquestes, el govern, la Generalitat, a través d'aquestes subvencions, el que fem és garantir que aquest decalatge quedi compensat i que, per tant, sigui atractiva la construcció. Contempla també la reserva de solars i aquest programa una reserva de com a mínim un 25% d'aquests habitatges construïts destinats a persones joves. Com us deia al principi, un dels grans reptes que tenim és aquesta fuga de talent de gent jove que ha de marxar perquè no té un habitatge assequible a les nostres ciutats, viles i municipis, i per tant aquesta reserva de com a mínim un 25%, que no vol dir que algunes promocions pugui ser més, ha de garantir aquest accés a la gent més jove. I en el marc de la reserva pública de solars facilitarem també processos d'agilització en la construcció i posada en marxa dels habitatges. Amb aquesta convocatòria, doncs, de reserva pública de solars, en definitiva, el que estem proposant és un canvi de model que permeti disposar de més sòl, per un costat, i també d'activar els promotors públics, privats, del tercer sector, per generar més habitatge en millors condicions. Un canvi de model, doncs, que pugui resoldre aquells casos en els quals, en les condicions actuals, hi hagi aquestes dificultats derivades de manca de finançament o dificultats derivades de problemàtiques urbanístiques o de dificultats derivades de tràmits administratius o de la manca de finançament. Per tant, un model nou de disponibilitat de sòl, de finançament per fer viables les promocions a través d'aquesta línia, que ara us explicarem en detall, un model que fa possible també que els habitatges es puguin llogar per sota dels preus de cost dels operadors, amb unes tarifes que sempre seran com a mínim un 20% inferior al preu de mercat de cada municipi. El govern garanteix també que tots els habitatges que es construeixen en els terrenys en aquesta reserva pública seran assequibles, vol dir que no s'hagi de destinar més d'un 30% dels ingressos familiars al seu accés. De tots els habitatges que es construiran, com us dic, hi haurà un mínim de reserva del 25% per joves menors de 35 anys, i també és un reconeixement als promotors
que fins a aquest moment han estat fent habitatge de protecció i habitatge assequible, i és una crida també a la necessària col·laboració institucional entre institucions i especialment amb els ajuntaments. Ara, per tant, el que és important és inscriure aquests solars en aquest registre, animar també des del coneixement que teniu els solars privats que també es vulguin destinar a aquest habitatge protegit assequible. A la pàgina web de l'Agència de l'Habitatge trobareu tota la informació i, per suposat, que l'equip de la Conselleria i jo mateixa i des de la delegació estarem a disposició per tots aquells dubtes que més enllà d'avui que ens vulgueu traslladar estarem a la vostra disposició per poder resoldre i per avançar, com us deia, un problema que compartim i que necessita la col·laboració de tots i totes per poder-lo assolir. Moltes gràcies novament per estar tots aquí avui. Bona tarda.